És el moment de parlar d'esport al prop de tu. I la persona que més sap d'esport del nostre equip és el nostre company Pasqual García. Pasqual, bon dia. Què tal, com estàs? Millor, y buen día a todos los telespectadores de Procom de tu. Bueno, pues ahora vamos a comenzar. No parem encara que estem ja a meitat de juliol, ja en agost, a mitjans d'agost, comencen les lligues, però abans el mercat de fitxatges, tenim les Olimpiades, que començaran per al futbol el dijous a les 9:30 del matí, i seran aquest encontre que enfrontarà a Egipto i a Espanya, primer plat fort en aquestes Olimpiades per al conjunt espanyol. Un conjunt espanyol que n'hi ha en València també, perquè en un partit amistós va ser Carlos Soler, jugador del València Club de Futbol, el que empatava davant de Japó el resultat a un, després d'anar guanyant el conjunt japonès. I entre altres ordres de coses, pues, van preparant-se les plantilles dels equips per aquesta pròxima temporada i tenim el Pai Porto, i aquest home de Torrent no para. Esteban Cana, entrenador, com dia abans, de Torrent, ha fitxat pel Pai Porto. Entrenador que té més partits dirigits en la preferent, que ningú entrenador, és l'entrenador que més partit ha dirigit en la regional preferent. Pues bé, Esteban Cana, que ha fitxat en un projecte ambiciós el Pai Porto per a tornar a la tercera divisió. En la Unió Esportiva Carcaixent, cares noves per esta temporada 2021-22. Igual ho fa la Societat Esportiva Sueca, que perfila ja la temporada i el seu planter, que repeteix l'entrenador Eduardo Palomares, entrenador de Tavernes de la Veïna, de que no paren els equips de preparar-se per esta pròxima temporada, el mateix que ho fa el Silla. El Silla ha fet un equip també aquesta temporada per a no patir. I ja tenim qui són el cos tècnic, que farà Santi García, que repeteix com a entrenador del Silla Club de Futbol, Antonio Sánchez, que serà el segon, i Manolo Castaño, que s'incorpora a aquest staff tècnic, i pràcticament el Silla, que té eixa plantilla ja tancada per a la pròxima temporada, i que la preferent i la tercera divisió ja aposten ja per aquest projecte de cara a la pròxima temporada, que arrencarà en el mes d'agost. Però la il·lusió està en el club, i uns projectes que costen diners van a ser en públic o sense públic, perquè si no la gent no es fa més responsable i sap el que tenim en el carrer, el començarem la Lliga igual com la temporada passada, en públic o una part del públic, no podem dir que s'omplin els estadis. Entonces, que si no s'omplin els estadis, difícilment va a eixir cap endavant aquests pressupostos i aquests costos que val un equip, siga de la categoria que siga. Pues anem a veure si el Covid, nosaltres ens adelantem a ells i fem un esforç entre tots i podem gaudir aquesta pròxima temporada de lo que és el món del futbol en totes les categories. Estem en el Silla, que ha fet un planter per a competir en aquesta tercera divisió, en Álvaro, Capsi, Xus, Gomis, Guillem, Iborra, Isaac, Ángel Martínez, Miguel, Jero, Jorge Aspar, Xavi Salot, Ciscar, Albert i Verdú. Dic que una plantilla amb molts jugadors de la passada temporada i uns quants reforços a esta per afrontar la temporada. Igual va fer-ho el Torrent Club de Futbol, que seguirà una segona temporada més en aquesta tercera divisió. I atenció, és l'equip que més ascensos ha aconseguit i que ha jugat des que es va fundar el Torrent Club de Futbol. Pues ara, o sigui, en aquesta temporada, pues, per a competir i mantindre l'equip en tercera divisió. Ahí està el director deportiu, Toni Jareño, que és el que es fa càrrec del primer equip. I han reforçat també el Torrent, eixa base, eixa escola meravellosa que tenen de futbol base, nous entrenadors, nou cares noves, per a arrencar aquesta temporada 2021-22.
2022. I també hem de fer acte perquè en aquesta temporada el futbol base va ser important. Després ja parlarem més del futbol base. Hi ha que dir també que el Cotif està a la volta del cantó. Del 23 d'agost també anem a veure si es pot fer en públic en el camp ple o soles uns quants. Però el Cotif, que siga mitjanament rentable, té que omplir el camp municipal dels Arts. Pues del 23 al 2 de setembre, si el temps el permès i la pandèmia, hi haurà Cotif esta temporada. La passada temporada, com saben els nostres telespectadors, no hi haurà Cotif. I entre altres notícies, direm que el campionat mundial de pilota té la seu en València i alguna de les partides més importants es jugaran en el Trinquet de Guadassuar. Tot això anirem informant-nos de tot el que correga. Poc més o menys és el més destacat d'esta jornada. I que Ximo Enguix, entrenador que va jugar la promoció en la Unió Esportiva Tavernes la passada temporada, no va a continuar en el conjunt baller. Bueno, pues, això és el que ens ha donat de si les notícies més fresquetes que ens han arribat d'aquest dilluns. Pues Pasqual, ens has portat moltíssimes coses, moltíssimes últimes hores i moltíssimes notícies fresquetes de tota la temporada esportiva que acaba d'acabar i que comença en només uns dies. Gràcies, Pasqual, t'esperem dijous. Així estarem. Gràcies, bon dia. Nosaltres fem una xicoteta paradeta per a la publicitat i tornem de seguida. Fins ara.